Ara esteu. Bueno, família, bona nit. Mireu això. Bueno, sí, lo que tenim és una maceració de casalla en Carolina Reaper i Habanero Orange. Podeu degustar-la en el Hell Contest en 3-4 dies, 3, 2, 1, a sol i per allà. Bueno, fa una horeta que l'han ficat a macerar. L'any passat, recorda que en provàrem que estaven macerats 2 setmanes. La cosa estava molt animal. En esta ocasió mos hem rodejat de Miguel Cerveseta, companyia, tenim així... Bueno, fes la rodadeta, fes la ràpida, fes el favor. Tenim així a Martín des d'Argentina, a Manolo... I bueno, anem a tastar-la tots. Anem a tastar. Avanti. Si voleu, s'arrimeu. N'hi ha que dir que en un principi només l'olor Sí, chiquito. impressionant. Així que... L'hora que sea no la tens. Vale, estem tots. I qui falta? Bueno, pues Miguel, bueno. Sí, le va a explicar todo de la cosa. Està el vídeo. Bueno, no passa res. Salut. Salut per a tots. Ahora. Reacción. Acción. Mira, aquí. Aquí diu, sí. S'aguanta, ¿quieres un poquito de agua? S'aguanta el picat. Salut. Está espectacular. Yeah, que le seca la cara.